Lletres Events, l'espai cultural de casa nostra. Benvinguts una altra vegada a Lletres Events. El podcast d'avui enceta un tema apassionant perquè ha adobat el terreny a un gènere literari i cinematogràfic que ens ha arribat fins a avui dia amb una brillantor i un públic enorme. Ens referim als cavallers i a l'ordre de cavalleria, en este cas a la Corona d'Aragó. I ho farem també amb el magnífic Miquel Sánchez. Benvingut, Miquel. Gràcies, Pau. Així estem per a començar jo crec que és un tema apassionant per als nostres oients, perquè això de la cavalleria, diguem que ha generat grans pel·lícules i el que tu has dit abans, grans obres literaris. És un tema, hem de dir, que és complicat al mateix temps perquè no té límits. Correcte, no té límits. Pots començar a parlar de cavallers errants, pots parlar de cavalleries i, les actituds cavalleresques, la cultura del cavaller. Per això ho farem en dues parts, per tal que puguem abordar la major part dels aspectes que giren al voltant d'esta temàtica tan complexa. I jo crec que tu ho has esmentat, un tema clau, una qüestió clau, és el del cavaller errant. Bé, caldria conèixer primer què és el cavaller errant, que s'ha utilitzat com a figura central en moltes novel·les i pel·lícules, perquè ha donat molt de joc. I primer de tot, m'has de corregir si m'equivoco o si opines una altra cosa, o si vols afegir qualsevol altra informació. I és que és una figura literària, la del cavaller errant, que va impulsar, a part de la noblesa, a viure una vida novel·lesca i d'aventures. L'ideal de cavaller errant el posa, jo diria, Lancelot del Llac, que, com ja sabem, és un personatge central en les llegendes artúriques. És el model de cavaller que abandona les seues possessions per trobar un senyor digne dels seus serveis i lleialtat. És, per descomptat, una figura idealitzada, molt difícil d'encaixar en la societat i la política dels segles XIV i XV, però que donarà lloc a una intensa activitat nobiliar per aconseguir fama i honor d'armes mitjançant les empreses cavalleresques a les quals anem a dedicar este podcast. Primer de tot, caldria comentar que la cavalleria és un àmbit reservat a l'estament militar. És heterogeni, està conformat per diferents esglaons que van des dels doncells i homes de paratge, que conformen una autèntica plebs de la noblesa, i que arriba fins als grans magnats, que són grans senyors territorials dins de la Corona d'Aragó. Però també hem de dir que qualsevol que siga armat cavaller ingressa en esta ordre automàticament. Queda subjecte a una moral i un codi. La plasmació ideal queda palesa en la literatura cavalleresca, que ja hem comentat. Per el cerimoniós, per mantindre el prestigi i preservar esta ordre, va ser qui va reglamentar els requisits i així evitar que quedara massa oberta i que amb el temps l'ordre de cavalleria es desprestigiara. I així va establir que l'aspirant havia de poder costejar-se l'armament i la cerimònia o tindre un tutor que l'apadrinara i es farà càrrec d'aquestes despeses extraordinàries. També convé assenyalar que el segle XV, que jo diria que és el segle central en el qual trobem més documentació que ens parla d'empreses cavalleresques, és un segle contradictori, està a cavall entre l'edat moderna i l'edat feudal, l'edat mitjana, i és un moment en el que l'estament militar, la noblesa, comença a entrar en decadència perquè a partir d'ara seran els reis els que concentren el seu poder en detriment dels cavallers i dels nobles. I justament per això, esta noblesa haurà d'esforçar-se per a justificar els seus privilegis, concentrar major possible l'atenció en ells i ho farà a través d'aquestes formes antigues. Precisament la noblesa el que intenta mantenir aquest estatus, no? I a través de la cavalleria. El que dius tu, justament en el segle XV és quan més mostres d'aquest valor cavalleresc tenim. Sí, han de mantenir aquestes formes antigues perquè justificaven
la seva primacia dins de l'estructura de l'Estat, un Estat que començava a ser ja modern. El feudalisme està desintegrant-se. Tanmateix, la literatura fa de propaganda. En el segle XV és l'edat d'or de la literatura de cavalleria, però sí que és veritat que les bases ja havien quedat definides durant el feudalisme. Correcte. El cavaller com a guerrer defensor de la cristiandat. I de fet, Ramon Llull en el segle XIII, en la segona meitat del segle XIII, escriurà el llibre de l'Orde de Cavalleria, que és un tractat que teoritza sobre els valors morals i religiosos del cavaller i que arreplega Joan Martorell a l'inici de la seva obra, un fragment d'aquest llibre de cavalleria, i que posa en boca d'un savi ermità que és un antic cavaller. Això en el primer episodi, que és quan apareix tirant lo blanc a Anglaterra. Dins del món dels cavallers, l'ètica cavalleresca ha jugat també un paper molt important, perquè és el que dona significat i sentit a la cavalleria, des del seu origen. La seva finalitat essencial està en la protecció a l'Església, a la cristiandat i als pagesos productors fins al propi sacrifici. Per això són la militia Dei, perquè tenen un compromís amb Déu, i són també la militia Uius Saeculo, perquè tenen un compromís amb el món mundanal, amb el món secular, ja que ells imparteixen la justícia. Per descomptat, el que ells entenien per justícia. Per això formen una autèntica columna vertebral dins del món medieval, fins al punt que hi ha sants que són cavallers, que correspondrien a Sant Jordi, molt nomenat en les lletres de batalla que veurem a continuació, on s'invoca molt este sant, que és propi dels cavallers catalans i valencians. També tenim a Sant Miquel, Sant Martí, Sant Demetri o Sant Mercuri. I també molt present en l'art, Sant Jordi, com un cavaller, com un Miris Christi, no? Ahí tenim el retaule del centenar de la ploma, on és en primera línia. És el patró de... Correcte, de la Corona d'Aragó. També cal afegir que, per descomptat, els cavallers són homes d'armes, homes de guerra, que han d'exercir la guerra. Tenen el privilegi de fer la guerra i també l'obligació. Per això gaudeixen d'uns privilegis, perquè és a ells a qui correspon practicar la guerra, en defensa de la religió i de la justícia. Però la guerra en l'edat mitjana té un sentit molt diferent a l'actual. No estic parlant de la guerra que faran mercenaris o les milícies urbanes, sinó la guerra que practiquen els cavallers medievals. Té un sentit molt més lúdic, un comportament quasi esportiu, perquè té com a finalitat demostrar el valor personal i no la destrucció de l'adversari. Per això podem ser testimonis de gestos molt cavallerívols on se preserva la vida de l'enemic. Quasi sempre es preserva la vida de l'enemic. Tot i que està vençut. N'hi ha una ètica, n'hi ha un respecte cap a l'enemic, perquè és el que te permet a tu demostrar el teu valor, i sense ell no seria possible. Però què passava en moments de pau? Com justificaven estos cavallers els privilegis que gaudien per pertànyer a aquesta noblesa feudal? Doncs, clar, ells havien de continuar demostrant el seu ardiment personal participant en aquestes aventures cavalleresques que donaran lloc a un gènere literari que continua fins a l'actualitat, com ja hem dit. I aquesta literatura crea el model, l'espill, on els millors cavallers voldran veure's reflexats. Els millors, clar, estem parlant d'una idealització. Aleshores, Pau, per lo que estàs dient, es produeix com una espècie d'osmosis, no? És a dir, els cavallers alimenten la literatura i la literatura també alimenta a altres cavallers que volen emular. Clar, es retroalimenta, perquè la literatura pren també els exemples que ofereixen estos cavallers històrics reals, i ho veiem, per exemple, en l'autor del Tirant lo Blanc. Correcte, exactament. I també en l'autor anònim del Curial de Güelfa. Doncs sí, la literatura crea el cavaller errant, on adopta la forma més perfecta amb obres com el Curial de Güelfa i el Tirant lo Blanc. Què apareix en aquestes obres que caracteritzen al cavaller errant? Perquè en aquestes dues obres els protagonistes són cavallers errants. Totalment.
És l'estil més pur del cavaller errant. Són cavallers que cerquen aventures. Hi ha una amada que guia els seus actes. I ho veurem també de vegades en els passos d'armes, no? On es comenta alguna amada o que es fa un vot, val? Al servei d'una amada. Correcte. Estos protagonistes són el perfecte guerrer que no té por a res, per descomptat. No descansen, estan sempre participant en empreses una darrere de l'altra sense gaire temps per a fruir de la companyia de la seva amada. I, per últim, estan conduïts per una moral rectíssima. Bueno, ja abans de donar-te veu a tu, Miquel, doncs comentar, no sé si et semblarà a tu, si seràs del mateix parer, que la corona d'Aragó dels segles XIV i XV a mi em sembla el camp perfecte per al desenvolupament d'aquest model de cavaller, perquè ja ha finalitzat la guerra contra el sarraí, però hi ha ara unes expedicions exteriors a terres llunyanes, al Mediterrani, on poden enfrontar-se a cavallers de similar valor, especialment cavallers francesos, que seran l'enemic predilecte de la corona d'Aragó. Doncs bé, Miquel, a veure, en què consisteixen aquestes empreses cavalleresques que conduiran als nostres cavallers de la corona d'Aragó? Bé, pues jo sobretot me vaig a centrar un poquet en les modalitats, en les diferents modalitats en la que estos cavallers, com tu bé has dit, se van a enfrontar. Modalitats que passen des de modalitats esportives, com poden ser les justes, val? Que és una lluita particular entre dos cavallers, i els passos d'armes. Estos possiblement siguin els més famosos. Val? Hi ha moltíssims passos d'armes on normalment un cavaller prohibís el pas a altres cavallers. Este cavaller, que és el mantenidor d'aquest pas, val? Vol trencar una promesa cap a una amada. Seria el vot, no? Clar, el vot, té que trencar el vot i necessita mostrar la seva, diguem, la seva valentia, val? I aleshores, com bé diu la paraula, es col·loca en un pas de qualsevol camí, un pont, etc. I aleshores desafia a qualsevol cavaller que passe per ahí. Este seria el mantenidor. Correcte. Que necessita que l'alliberen d'aquest vot que ha pres. Correcte. El més famós paso de armes és el paso honroso, on el cavaller Suero de Quiñones, un cavaller castellà, va desafiar a tot cavaller que passe per el port del riu Orbigo, entre León i Astorga. Totes aquestes condicions i tots els capítols d'aquest desafiament estan perfectament descrits, val? I tenim molta informació. I el més cridaner, el que ens interessa, ja que estem parlant dels cavallers de la corona d'Aragó, és que precisament els més guerrers, els més batalladors, els que més problemes pareix i que van a donar, són precisament dos germans valencians, els germans Fabra, naturals de Xella, i dos cavallers catalans que són Francesc Desvall i Rimbau de Corbera, que la veritat és que mereix la pena parar-se un poquet per a analitzar i explicar un poquet el que va passar entre Suero de Quiñones i estos dos cavallers catalans. Dues coses. A veure, primer, Suero de Quiñones portava, no sé si era qui portava una argolla pensant... Sí, ell va fer una promesa, per l'amor de Leonor, val? I aleshores... Leonor era la seva amada? La seva amada. Faig un poquet de spoiler, definitivament quan passa el pas honroso acabarà casant-se amb ella i tot, val? Però ell fa una promesa, primer, que tots els ditxousos es posarà una argolla de ferro al coll per esta amada. Què és el que passa? Ell desafia precisament en el pas honroso a trencar 300 llances. Fins que no trenque 300 llances no estarà alliberat d'este vot, d'esta promesa cap a la seva amada. Estem parlant de... Sí. Les havia de trencar ell, només? No, en veritat, Suero de Quiñones tindrà 10 mantenidors, 10 companys de batalla, perquè, clar, penseu que trencar 300 llances, en aquestes 300 llances, a més, en un temps establert, que va 15 dies abans del dia de Sant Jaume i 15 dies després del dia de Sant Jaume. És a dir, tenim ahí 30 dies en què tinc que trencar 300 llances. Òbviament, una persona solés no podrà trencar 300 llances. De fet, ell, segons diu Martí de Riquer, crec que trenca al voltant de... crec que són 4 o 5 llances, no més que res, perquè acaba ferit precisament per un cavaller valencià. Clar, ell volia arribar, pel que tinc vist en les lletres de batalla, que arreplega Martí de Riquer,
em sembla que els cavallers valencians eren els més bregosos de tota la corona d'Aragó, els més problemàtics, i una causa podria ser perquè ja estaven molt escalfats de les bregues, de les bandositats, de les rivalitats típiques i endèmiques del regne de València. Correcte. Estaven contínuament Sí. lluitant, barallant-se uns cavallers contra altres per aquestes qüestions que ja les quals podem parlar més endavant. Sí, pues lo que t'estava dient, no? És a dir, bueno, Soler de Quiñones, pues això, no trenca, òbviament, les 300 llances, és a dir, inclòs en el Pas Honroso a Soles es van trencar 177 llances, val? I els jutges van considerar que el vot estava trencat, s'havia complit, i per tant Soler de Quiñones es va alliberar. Però com tu deies bé, Soler de Quiñones no estava soles, va lluitar amb 10 mantenidors. En total, el Pas Honroso es recull al voltant de 78 cavallers, o aventurers, que també es diuen, val? I el que vos deia abans, vos he dit 5 o 6 llances, no, Soler de Quiñones a soles trenca 11 de les 177 llances, val? En el Pas Honroso van participar molts cavallers, entre ells castellans, alguns també portuguesos, però va haver un gran número de cavallers vassalls d'Alfons el Magnànim, entre ells 10 aragonesos, 4 valencians i 6 catalans. Entre ells els 2 Fabra, no? Correcte. Sí, i què va passar exactament amb els Fabra? Bueno, els Fabra van passar per el Pas Honroso, i van desafiar totalment a Soler de Quiñones. Ells volien lluitar en Soler de Quiñones i es van trobar que en comptes de lluitar en Soler de Quiñones van lluitar en altres 2 mantenidors, per lo que es van sentir superofesos. Clar, la seva idea era Suero de Quiñones. Sí. I no un subaltern. Correcte. Fixa't si van quedar ofesos que una vegada ja acabat el Pas Honroso, anys més tard van enviar sendes lletres de batalla a Soler de Quiñones dient-li que volien continuar lluitant també. I tal volta el cas més cridaner és el cas dels 2 cavallers que abans comentava, els 2 cavallers catalans, Francesc Desvall i Rimbau de Corbera, que van desafiar a Soler de Quiñones no a una batalla singular, sinó directament a que ells 2 es comprometien a trencar 300 llances. Per què volien trencar les 300 llances ells? Perquè acusaven a Soler de Quiñones d'interrompre una de les vies principals del camí de Sant Jaume. Així que per justícia l'havien de combatre. Correcte. En veritat, si ens donem compte, que a Soler de Quiñones no li interessava res que 2 persones trencaren 300 llances, perquè això volia dir que el seu honor quedava per terra. Ell el que li interessava era lluitar contra més cavallers millors, perquè això el que afiançava era el seu valor i la seva perícia en la batalla. Clar, a veure, estos passos d'armes, i en concret va ser com les mosques que van a la mel, i ho dic perquè molts cavallers de segona fila que encara no eren famosos ho aprofitaren com una oportunitat per a guanyar fama lluitant contra un gran cavaller que seria Suero de Quiñones. Era una gran oportunitat. Correcte. Però clar, a Suero de Quiñones no li interessava trencar 300 llances només amb 2 cavallers catalans. Clar, a més, l'excusa de Suero de Quiñones és que els capítols d'este Pas Honroso sols deixaven trencar 3 llances a cada cavaller. Clar, tan convençuts de que volien desafiar a Suero de Quiñones que van anar a algo més, no? És a dir, s'ho van jugar tot, és a dir, van dir, pues bueno, ja que no vols que trenquem les 300 llances, el que fem és desafiar-te a un combat a ultrança, a una batalla a ultrança, que per a que els nostres oients s'entenguen és a mort. Sí. Soler de Quiñones, en un principi, segons els capítols d'este Pas Honroso, el capítol 10, es permet això. L'única condició és que tant els catalans o els cavallers catalans com Soler de Quiñones han de deixar una de les parts del seu arnès. És a dir, espera't, que no acaba així. Els catalans ven a més. Si fa falta, lluiten sense armadura. I el cas és que estos catalans que estan a prop, estan en Lleó, arriben al Pas Honroso, decideixen lluitar amb Soler de Quiñones. El que passa és que els jutges finalment no deixaran lluitar o desestimaran la petició
de estos catalans, i finalment no podran trencar llances amb Soler de Quiñones. Sí que és veritat que trencaran llances amb altres mantenidors, però no podran trencar llances amb Soler de Quiñones, cosa que, al igual que els valencians, anys més tard, després de que el Paso de l'Honroso ja hagi acabat, crearà problemes i lletres de batalla precisament entre Rimbau de Corbera i Francesc Desvall i Soler de Quiñones. Clar, és a dir, el que és un esdeveniment esportiu desemboca en un motiu de malvolença. Correcte. En un odi, en una rancúnia personal. Correcte. Ahí es veu un poquet el que tu estaves dient al principi, no? Eixa enemistat entre la corona de Castella i la corona d'Aragó, un context un poquet complicat d'explicar en uns minuts, no? Que pues és la guerra dels infants d'Aragó, no? I en este període en què ocorreix el que és el Paso Honroso és un període de treva, i allí es veu aquest enfrontament entre els cavallers de la corona catalana aragonesa i hi ha una competitivitat que està motivada per l'ambient polític. I com tu dius, exactament motivada per l'ambient polític, però sempre des d'un punt de vista de respecte cap al seu adversari, no? I això és molt important, no? I bueno, esto digamos que serien un poquet resumint moltíssim, perquè hi ha una quantitat tremenda de passos. Espera, volia puntualitzar que encara que és una empresa, diríem, deportiva, les armes de Junyir, no? de la justa, que és bàsicament la llança, no? Quan es fa a cavall, no? La llança i l'escut, era una empresa arriscada perquè donava lloc a molts accidents. Sí. Es trencava la llança o quan queia un dels combatents a terra, amb tant de pes es podia trencar fàcilment algun os o el coll. O alguna de les, per exemple, de les escletxes de fusta podien atravessar perfectament o podien introduir-se per alguns dels forats que quedaven en l'armadura, i això suposava que perdre la vida. I com més llances trencares, més probabilitats de patir, de sofrir una ferida. Correcte. Encara pitjor, per descomptat, era la batalla ultrança. Jo també crec que aquestes actituds agressives i violentes també venien acompanyades de molta parenceria. Correcte. Vull dir, són nobles, són cavallers, són senyors que el que volen és distingir-se amb aquestes actituds, que de vegades no arriben a res o de vegades, en algunes ocasions, han d'arribar fins al final. Fins al final, correcte. Sí, a més és el que dius tu, és que moltes voltes, per lo que foren, no es trencaven llances, a lo millor portaven 25 llances, no s'havia trencat cap, i els jutges declaraven que el combat s'havia acabat, que els dos tenien l'honor i per tant, abans que es produïra qualsevol tragèdia, es parava el combat. Sí, està clar que els jutges intentaven minimitzar els perills, els riscos i estalviar vides. També s'ha de dir que, per exemple, l'Església estava molt en contra d'aquestes activitats, perquè el que volien és que el cavaller cristià lluitara contra l'infidel, contra l'islam, i no perguera energies, no balafiara energies i esforços contra altres cavallers cristians. Això era improductiu per a l'Església. I, clar, governadors i reis intentaran també atemperar aquest ambient, aquestes actituds dels nobles cavallers. Doncs, Miquel, els passos d'armes serien el que més s'assembla al que veiem a les novel·les de cavallers errants, perquè van viatjant i s'estableixen en un lloc, prenen uns vots, els anuncien i comencen a lluitar contra cavallers estrangers. Sí, però veiem que això passava en la realitat, no de la mateixa manera que descriuen les novel·les de cavalleria, però sí que d'una forma que s'ajustava a les circumstàncies de l'època. I no és un cas aïllat, el Paso Honroso, sinó que, per exemple, a la Corona d'Aragó ens visitaven cavallers errants d'altres països, en concret del Regne de França, també probablement motivat per aquestes rivalitats polítiques que existien entre Catalunya, entre la Corona d'Aragó i França. França és el rival predilecte. I, per exemple, així trobem al senescal d'Hainaut, un francès que va vindre acompanyat d'altres 3 francesos per a lluitar amb cavallers de la Corona d'Aragó, i va ser el maig de 1407 quan, trobant-se el rei Martí a València per motiu de les noces, de la celebració de les noces de Jaume d'Urgell, que es casava amb la infanta Isabel, germana de Martí,
Doncs va vindre i este senyor francès, el senescal, per a promoure uns tornejos d'índol esportiu amb altres cavallers i fer un 4 contra 4, val? O un 2 contra 2 i després un 2 contra 2, que era molt típic d'aquestes situacions. I així se'ns descriu, les cròniques se'ns descriuen com va succeir, i diu que el rei va presentar al cadafal principal, acompanyat del duc de Gandia i dels comtes de Cardona i de Dénia. Hi havia 40 homes d'armes guardant les llisses i hi havia 2 petites llotges perquè hi reposaren els campions. Entraren els francesos a la lliça, feren una reverència al rei Martí i 1 hora i mitja després entraren els adversaris. Així és important, el protocol és quasi més important que el propi combat. Ja eren les 5 de la vesprada. El rei, mentrestant, va enviar missatges al senescal d'Hainaut perquè suspenguera la batalla, que era també un formalisme, demanar primer que se suspenguera el combat. Òbviament, els combatents ho rebutjaven, denegaven, que volien arribar fins al final en acompliment dels capítols d'armes que havien signat i havien jurat, i aleshores el rei d'armes d'Aragó va cridar alt i clar que els lluitadors hi serien de les seues tendes armats amb atxes i preparats per a lluitar. I el senescal va lluitar contra Colomat de Santa Coloma. N'hi ha més casos de cavallers errants que es presenten a la corona d'Aragó. Per exemple, recorde a Joan de Bonifacio, de la cort d'Alfons del Magnànim, del regne de les 2 Sicílies, i també un famosíssim cavaller francès que és Jacques de Lalande, que va vindre a Barcelona a desafiar als cavallers catalans. Però també al mateix temps trobem cavallers errants catalans i valencians que marxen a l'estranger per a desafiar a cavallers estrangers. És el cas, per exemple, de Miquel d'Orís, Pere de Cervelló i Pons de Perellós, que marxaren en moments diferents, cap al 1400, marxaren cap a París a combatre cavallers francesos o també anglesos. Un altre cas que tinc millor documentat, que s'acostaria més al que és la figura del cavaller errant, seria el de Felip de Boïls, cap al 1442, que va presentar-se a la cort d'Anglaterra, d'Enric VI, per a desafiar cavallers anglesos. No tenim ben clar de quin Felip de Boïls es tracta, perquè són nissagues de nobles que repeteixen els noms de pares a fills, i això fa que siga difícil ubicar a aquests personatges en un moment concret i associar-los a determinats esdeveniments històrics. Podria ser un Felip de Boïl, que trobem a Ceuta lluitant contra Lope Alfonso de Montemolins. Este seria el senyor de Manises, este Felip de Boïl. O un altre que manté correspondència cavalleresca contra els tous. També tenim un Felip de Boïl que cau presoner del rei de Granada després d'una batalla, però sembla, més probablement, seguint la lògica cronològica, sembla que podria tractar-se del senyor de Borriol. Doncs bé, en qualsevol cas, este Felip de Boïl es va presentar a França, a la cort parisina, on va prendre el vot de lluitar a cavall contra un cavaller o escuder en mostra de servei al rei d'Aragó i Sicília, que era el rei magnànim. I sembla que així no va trobar ningú que l'alliberara d'este vot. Així que va continuar el seu viatge i va desembarcar en Anglaterra i va arribar a la cort d'Enric VI. Bé, cal assenyalar que Anglaterra, per ser l'escenari de cicle artúric, és la terra predilecta dels cavallers. I, de fet, així són molt ben rebuts els cavallers estrangers que volen alliberar-se d'un vot o volen presentar batalla i li demanen als reis anglesos que facin de jutge i que Anglaterra siga la plaça on es puga dirimir, liquidar aquestes qüestions. És un lloc on es cura molt tot el que té a veure amb l'ordre de cavalleria i es conserven molt bé estos costums i este esperit cavallerívol.
Doncs així sembla que és molt ben acollit pel rei i bueno, continua amb el seu desafiu i explica que el vencedor es quedarà amb l'espasa i l'elm del vençut. I si no podia aconseguir el cavall que se l'havia deixat a França en el termini d'una sèrie de dies, doncs que aleshores es lluitaria a peu. Doncs va respondre un escuder, un jove anomenat John Astley, que ja havia participat en un fet d'armes a París, és a dir, ja estava pregat en aquestes situacions. Serà l'encarregat de recollir els capítols que ha escrit Felip de Boïls i reproduir estos dos fets d'armes en una mena de crònica que va escriure, o que va manar a escriure ell, amb il·lustracions. Per exemple, n'hi ha una il·lustració d'este fet d'armes en concret, el que va ocórrer a Londres, amb Felip de Boïls, on apareix a l'esquerra amb una sobrevesta damunt de la cota d'armes que porta un escut quarterat de bous i castells que correspondria a Felip de Boïls. I estan els dos combatents amb atxes de guerra. La lliça a Smithfield, el barri actual de Holborn, avui dia, i també en aquesta il·lustració apareix representar la llotja, presidida pel rei, unes cases al fons, amb una porta que potser podria ser la Newgate o Aldersgate de Londres. Els capítols que va redactar Felip de Boïls estableixen que les armes podrien ser qualsevol arma acostumada en batalla, és a dir, la llança, l'espasa, la daga o també l'atxa, que és el que apareix representat en aquestes il·lustracions. Això sí, sense falsos enginys. No sé si a tu et sonarà això dels falsos enginys. És a dir, qualsevol afegitó que puga incloure les armes ofensives i defensives del cavaller que li doni cert avantatge. Per exemple, que la guarda de l'espasa tinga un punyalet amagat, que l'escut tinga una punta en la qual ferir el seu rival, etc. Per tal d'assegurar que els dos lluiten en un mateix plànol d'igualtat. I moltes vegades en aquests capítols es marca molt bé les longituds i el pes que ha de tindre aquestes armes. Doncs estableixen un dia per a finalitzar el combat i que si no se conclou el combat en aquest dia el continuaran l'endemà a peu sense afegir o reemplaçar cap de les armes ofensives i defensives emprades. Realment no sabem com va acabar este fet d'armes, perquè el que s'ha conservat fins a avui dia són els capítols o les lletres de batalla, però no la descripció del combat. Clar, sí que sabem que el rei anglès va quedar molt satisfet per el paper que va realitzar John Astley i el va anomenar cavaller. El va guardonar també amb una renda vitalícia de 100 marcs. D'altra banda, el magnànim va aprofitar l'experiència adquirida a l'estranger de Felip de Boïls, com també el seu domini d'idiomes, nomenant-lo ambaixador. Queda demostrat el seu domini de l'anglès en la redacció dels capítols d'armes que Felip de Boïls redacta per a la seva empresa, tot i que molt barrejat de mots francesos. Seria l'anglès predominant dels cavallers estrangers que anaven de visita a Anglaterra, i així com avui dia tenim l'Spanglish, doncs en aquells temps tenien el Franglish, per anomenar-lo d'alguna manera. Hem de tindre en compte que moltes d'aquestes lletres de batalla demostren la cultura, no? de molts d'ells. No? De fet, es conserven poemes d'alguns d'estos cavallers. Són homes molt educats. Són cultivats, sí. Exactament, són cultivats. No pensem la imatge que tenim moltes voltes del militar que Hollywood mos ha presentat, no? del que veu cervesa o vi i no té modals. No, tot al contrari, són molt refinats fins en la forma d'insultar-se. Sí, utilitzen unes formes, unes fórmules molt refinades. I moltes voltes, com has vist tot això, quan llegeixes les lletres de batalles, potser estan dient de tot, però d'una forma molt elegant. No són simples xulos de discoteca que estan buscant barallar-se d'una manera informal, tot el contrari. Les formes, el protocol és
tant o més important que la pròpia batalla. A més, era gent acostumada a relacionar-se amb corts estrangeres i nacionals, i s'havia de comportar. Podríem esmentar més casos del que són combats deportius, correcte, on no hi ha un odi, una rancúnia personal, no hi ha una motivació personal, sinó simplement per a guanyar honor i preu d'armes i guanyar fama. Bàsicament i ser reconegut dins del món de la cavalleria. Correcte. Que no era un món tan extens i inabastable com creiem. Aquells que eren de primera fila o es coneixien o tenien notícies dels altres, i com més participaven d'aquestes aventures, doncs més coneguts eren. I doncs bé, podem deixar ja de banda aquests tipus d'enfrontaments i anar a aquells que on existia aquest odi eren els més perillosos, els més arriscats. I, com diu Martí de Riquer, els més abundants. És a dir, que són el que hem dit abans, les batalles per malvolença. Entre elles, la d'esmenar els greuges, per exemple, per raons polítiques o per rescat de presoners. Jo crec que dedicarem un poquet més de temps a esmentar els greuges, perquè així farem un apartadet per a parlar del nostre Joanot Martorell, l'autor de Tirant lo Blanc, perquè la veritat és que la seva vida i obra, no sols literària, sinó també cavalleresca, és digna de mencionar en este podcast. Però això, Miquel, ja ho deixarem per a la segona part dedicada a l'Orde de Cavalleria a la Corona d'Aragó, i fins així podem donar per conclosa esta primera part. Ens veiem més avant, en uns pocs dies, amb esta segona secció. I que parlarem al voltant de les batalles per malvolença, que recomane als oients que no se'l perdem, perquè anem a parlar de Joanot Martorell i jo crec que la seva vida mereix aquest podcast. Jo també afegiré algun viatge extraordinari realitzat per algun cavaller català, que serà molt curiós. Moltes gràcies per haver-nos escoltat i, Miquel, ens veiem molt prompte.